Soc Esther Bernat Garrollo, tinc 10 anys, estudio al Col·legi Maria Auxiliadora de Torrent, a quint de primària i soc de la Falla Pare Méndez. Em definisc alegre, divertida, espontània i les meves aficions són baixar a la falla, dibuixar, cantar, ballar i jugar. Estem a casa de la meva falla perquè cada divendres baixem així totes les amigues i se ho passem molt bé. Els meus actes favorits són els actes que estan dins de la setmana de falles, la quidrà i l'exaltació. I no canviaria res més de les falles. Que s'animaren a ser fallers perquè sempre te ho passes molt bé i cada any és diferent, fas nous amics i jugues molt. A la forma de suro, després el que se té que fer amb uns altres colors es repassa de boli per a diferenciar-lo i després es fa una capa de guix i després ja se pinta i se munta. No canviaria absolutament res perquè les falles tal com estan són perfectes per a mi. Que sempre n'hi ha molta gent que s'ho passa bé i tinc moltes amigues i juguem molt amb elles. 8 xiquetes, cada una diferent, però que totes són falleres i són molt divertides i sempre s'ho passen bé en cada acte que tenim. És complir amb el teu treball i passar-te bé amb les teves companyes, aunque algunes vegades tingues actes separats d'elles.